per fer castells necessites hores i hores i hores, i és el que hem fet. Assajar 3 dies per setmana des de quasi principi de temporada i així poder fer bones proves. I el proper objectiu és concurs, i està clar que per guanyar el concurs has de descarregar castells. I una mica els tiros van per aquí, hem assajat molt els castells de 10, hem assajat molt els castells nets, perquè al final són els castells que et poden donar el concurs, tant els castells de 10 com els castells nets. De Tarragona, què fa? Fem la prova del 3 de 10, aquí fora. La vols fer aquí fora? Sí? Som els que som, però bueno. Sí? Farem ara una prova de 3 de 10. Vale? Farem 3, 3, 3, si podem hi fotrem quarts. Vale? Aquestes proves de dimecres i de dilluns són molt importants per anar agafant ritme. Val? No vull els ensurts que vam tenir Santa Tecla. És molt important ara la sincronització. Val? Que sentiu bé quan toca pujar i que arreglem aquestes coses. M'interessa més arreglar això que no fotre ara 15 o 600 aquí dalt. Val? Perquè aquest pas, a l'hora de la veritat, ja el tindrem fet. No estarem pendents de protegir-nos, de que si em ve darrere, si em fot, si tinc escaleta o no tinc escaleta. Vale? Vinga, va, agilitzem a muntar-ho, Portacrosses, César Pol, portafalquetes, Julián al baix. Tanqueu aquí. Aquí, vale. Ja estàveu bé, oi? Vinga. El del darrere, l'altre del darrere, el tercer i el primeres mans que farà l'escaleta, agulles. Jo a la colla trobo que no tinc millors companys i companyes per afrontar un repte com aquests i jo, si puc ajudar-los, doncs farem el possible. Jo crec que la colla està en un bon moment i ve d'una bona dinàmica. Sí, el tema és que nosaltres preparem mega castells de 10 i per això, a part d'estar bé, doncs es necessita un volum molt important de gent i ser capaços de motivar la gent per ser el suficientment nombre per fer això, no? Però bueno, jo crec que està en un moment molt esperançador. Vinga, cordons, el del darrere, les agulles van pujant. El tema és que aquests castells on intervé tanta gent i són tan difícils, qualsevol petit detall et deix sense opcions, no? No sé, l'altre dia els hi deia a la colla, no? A Santa Tecla van passar de fer un muntatge d'un peu de forra i manilles d'una torre de nou que pràcticament no hagués arribat enlloc, i en canvi després van ser capaços de fer un castell pràcticament d'excel·lència o de perfecció, no? Van fer una torre amb forra i manilles magnífica. Aquests castells tenen això, que per molt ben preparats que els tinguis, en aquell moment clau, qualsevol petita peça el fan a terra, i aquesta és la dificultat d'aquests castells tan grossos i amb manilles. La colla en té moltes ganes, la canalla està supermotivada, la canalla està a tope, i sort en tenim de la canalla que tenim, que van a gas a fondo i estan molt motivats a poder guanyar el concurs. Hi ha canalla que no ha anat mai a concurs, o sigui, tenim canalla de la colla que no sap el que és un concurs de castells, que no sabem com reaccionarà quan pugin allà dalt i vegin tanta gent, però bueno, això els va passar una mica per Sant Fèlix, no? En aquest sentit igual, que van pujar per Sant Fèlix i uau, van dir, què fa tanta gent aquí, no? No estan acostumats, doncs el concurs igual. Jo crec que intentem que intenti ser com una diada com una altra, no? O sigui, sí que ells senten una mica més la importància, jo crec, que del concurs, també perquè hi ha més colles, però intentem transmetre que tots els castells que portem al concurs estan ben assajats i que hi ha aquesta seguretat i a més que anem a descarregar-los, perquè en un concurs també és important descarregar tots els castells. Vinga, ben fortes aquí, Vinga, Pau, Pol, vinga, Jo crec que sí, la gent està motivada, amb ambició, amb ganes i físicament i tècnicament preparada per fer aquests castells. I no només això, sinó que la veig amb ganes de futur i ganes de més. Aquesta pujada és molt important, heu d'anar plomats, seguits i ràpids. Vale? Vinga, som-hi. Tornem a lloc i està clavat. Vinga. Fort aquí baix, Vinga, va, que ja està, sí que podem, sí. Vinga. Va, David. Ja està, ja som fora. Va, passeu cara amunt. Amb què guanyarem el concurs? Hòstia, no ho sé, jo què sé. Convicció. Convicció, sí. Però amb què vols, castells? Hòstia, no ho sé. Combinació guanyadora dels castells. Combinació de castells. Hòstia. Complicat, això. Complicat, Ostres, m'ho puc pensar un moment? Sí. Vale.
A veure, jo el que veig és que Castells de Vilafranca aquest any arribem amb moltes cartes bones. No sé quines seran les guanyadores, però sí que sé que tenim un ventall ampli. A veure, concreció. És que no t'ho sabria dir ara mateix. Ja estic a punt. 3 de 10, 4 net, Torre de Nou en Pol Rei Manilles. 3 de 10, jo dic 3 de 10, 5 de 9, Torre de 8 neta. No, aviam. 3 de 10, 5 de 9, 4 de 9 descarregat i de propina, si ens apreta la vella, jo crec que la Torre de 8 neta també la tenim per carregar i descarregar. O carregar el 4 de 10 amb forri i manilles. És una altra opció. Tens diverses combinacions, falta que surtin. El concurs el guanyarem, crec que per la gamma que tenim, perquè tenim més gamma que els altres, però potser el castell que pot decantar és aquest 4 de 10. 3 de 10, 4 net, 5 de 9. Jo, si tot va bé, faria 3 de 10, 4 de 10, 4 net. Amb un 3 de 10 seguríssim. Un 3 de 10 seguríssim. I el que vingui al costat del 3 de 10, doncs jo no ho tinc clar. Ho té clar el Cisco. Amb el 3 de 10 i el 4 de 9, sense folre. 3 de 10, 4 de 9 sense folre, i un altre que poder serà el 5 de 9, el 3 de 9 amb agulla, depèn. 3 de 10, 4 nets són els dos. Aquests són els guanyadors, sí. 3 i 4 de 10 i 4 net. No? Sí, un 5 de 9 per assegurar. Un 5 de 9 de sortida, però jo crec que amb aquests. Tu també? Jo també. Aquesta és la nostra aposta. 4 de 10, 3 de 10, què més? Què més? Què hem fet ara? 4 de 9 net i... Hi ha algun més de regalo també o no? O en 3 castells ja fem? 5 de 9? Tu què vols fer? 4 de 10, 3 de 10, 4 net, 4 de 9 amb agulla i 5 de 9. Vinga, doncs, ja ho tindríem, això. Jo crec que... A veure, el primer és fàcil, 3 de 10. 3 de 10, Després 4 de 10 i 4 net. 4 net. Sí. Si va bé, si tot va bé, doncs, i descarreguem el 3 de 10 i el 4 de 10, doncs jo crec que tenim moltes garanties per guanyar. I després del tercer castell, doncs llavors pots escollir entre el pilar de 8 o el 5 de 9. Si va bé, crec que guanyarem. Per mi, 5 de 9, 3 de 10, 4 de 10 i 4 net. Home, aquí per lo que veig, es va pel castell de 10. Si logrem descarregar els tots dos, és un avantatge molt gran que pots tenir. Han de córrer molt els altres, llavors. 3 de 10, 4 de 10, 4 de 9 net. I bueno, són els castells que puntuen moltíssim i que tenim a l'abast i no és pas cap animalada tirar-los. Els veig una possibilitat realment real. Jo penso que guanyarem descarregant el 3 de 10, descarregant el 4 de 9 net i no ens caldrà fer res més que una torre de 9 amb folre i manilles al final. Què? Amb què creus que es guanyarà? 3 de 10, 4 de 9 net, 3 de 9 amb agulla i pilar 8. No, apunta de manera, sí. Molt d'acord. Però jo crec que si descarreguem el 3 de 10, el 4 net, descarregat, a partir d'aquí podem acabar amb un 5 de 9 o bueno, ja està, he guanyat el concurs. La combinació exacta no la sé, però la colla que descarregui el 3 de 10 té moltes possibilitats. Més que, naturalment, descarregant la torre de 8, que descarregada puntua menys, o sigui que és el castell clau, però esclar, l'has d'acompanyar de tot l'altre que no sabem encara que vindrà. Home, jo crec que serà molt disputat i esperem que es guanyi amb els castells manilles. No em puc mullar, perquè són castells tots molt difícils i tot depèn de vegades d'una persona, de qualsevol cosa, i pot anar malament, però almenys el treball d'assaig s'ha fet i anirem allà plens de moral. A mi m'agradaria descarregar el 3 i el 4 de 10 i acompanyar-lo del 4 de 9 amb agulla. Home, jo aposto per 3 i 4 de 10 i un 4 net, per exemple. Jo crec que si descarreguem tots els castells que fem ja és una victòria, no? Vull dir que bé. Bueno, al principi el que no tinc clar és l'ordre, però està clar que els dos castells de 10 és el 3 i el 4 de 10 i el castell net, de moment, el que té més números és el 4 de 9 net. Tenim molts castells en joc. Tenim el 3 de 10, tenim el 4 de 10, tenim el 4 de 9 net, tenim la torre neta.
tenim els castells amb agulla, tenim el 5 de 9, tenim la Torre 9, i n'hi ha tants que... L'altre dia em deia un, amb el 3 de 10, amb el 4 net i una Torre 9 guanyarem el concurs. Dic, bueno, pues, per què no, no? Seria una opció. Jo no m'atreveixo a dia d'avui a fer una porra perquè la gamma és tan alta i s'ha de veure com va tot. Va, les del 3, sisplau. Bé? Vinga, dos del 3, va, fent silenci, sisplau. Tots de la torre, aixecador del 3, aixecador de la torre darrere dels dosos. Moltes ganes d'arribar al concurs, fa 2 anys que estem parats. L'últim any no hi vam poder assistir i el concurs sempre és una data especial, és un dia bonic. Vagi, al final, siguin els castells més o menys grans o pugui assolir unes metes potser més importants per a la colla o no. Aquest any doncs, hem de baixar el nivell dels altres anys, evidentment. És una temporada difícil, no? Venim d'on venim, d'estar 2 anys parats. Però igualment ens plantegem el concurs com a màxim sempre nosaltres, no? Però aquest any els nostres màxims diguem-ne són una miqueta per sota les expectatives dels altres anys, però al final és el màxim que podrem. González sortim darrere, el Tian està fora. Primer cal veure, no?, què és el que es pot fer l'assaig, a quin volum ho cerca de gent, i això doncs, a vegades ho saps cap al final, ja és just abans, no? Però no pots esperar aquí al final, sinó que ara hi ha un mes vista o 2 mesos vista i has d'haver pogut cercar dibuixar diferents opcions. Per tant, són molts plànings, no?, i només un serà el que sortiran allà. I ahí tens una feina feta que és la motivació, no? I el punt del concurs dona una motivació que en aquest cas potser és la que sí que has de fer a nivell intern, però ja hi ha una altra... La colla ja s'ho agafa un cercle diferent, que a vegades el que costa les diades petites o així, i és un cercle motivar la gent. Molta feina. Aixecadora, cassolet amunt. Hi ha gent que ho ha viscut, el concurs, gent que no ho ha viscut, i crec que és una experiència molt bonica per ells, perquè és un dia molt especial. Jo, per exemple, com a cap de colla no ho he viscut mai, també crec que serà un dia diferent i que el recordarem. I amb moltes ganes que arribi, de treballar assaig i de poder portar els màxims castells el dia 1 a la plaça dels Blaus. Aixopim-nos, Anna, i sortiran dosos. Cuidem l'agulla. A veure, és intentar moure el màxim de gent possible. Tant la tècnica com la social, doncs intentar treballar, no? I ja començant per la logística del matí, que hi ha d'haver-hi un cotxe, que ja has d'enviar tots els papers abans en els que porten el concurs, no? I per entrar-hi un cotxe, per entrar-hi les aigües, els menjars, les fruites. Això, doncs, evidentment, 2, 3, 4, 5 persones no ho poden fer. Tirem de tot el segle social, de logística, dels que estan al local, és igual, de tresorers, de qualsevol, doncs aquests dies en repartim totes les tasques o les feines que hi ha per fer, no? Hi poses molt d'hora, llavors són moltes hores sense parar de treballar, no? I arribes allà que la il·lusió sí que et fa tirar endavant, no? Però són moltes hores i al final el cansament també es nota. Ara, si et comencen sortint les coses bé, doncs aquests nervis ja te les has tret i llavors pots anar molt més amunt. Si tens una relliscada al principi, i que aquí també logísticament també s'ha de mirar molt bé quins castells portes a l'inici i quins no, doncs, bueno, això és el que marca. I som-hi, Anna. Peu, faixa, genoll, peu, tot dalt. El dia del concurs de Tarragona és un plus, és un extra, movem moltíssima gent, tota la gent de la colla ve, mou gent d'altres colles que et ve a ajudar, tens una gran massa de gent al peu per treballar i et dona un plus de confiança per treballar el tronc, per la canalla dalt, per la tècnica, al final, per poder portar un castell que pugui jugar una miqueta a portar aquell dia a plaça. Està clar que volem portar el 4 de 8 i descarregar-lo. El vam portar el dia 29, el vam carregar per Festa Major, per 25 anys consecutiu. Els xicots de Vilafranca porten un castell de 8 per Festa Major. I per aquest concurs ens plantegem sobretot aquest descarregar-lo i acompanyar-lo 2 castells més. No et sabria dir què podrem portar, al final els castells s'ho marca l'assaig. És evident que si ens ho marquem com el que voldríem,
voldríem portar els 2 castells de 8, com són el 4 i el 3 de 8, que és per el que treballarem tots aquests dies. Som-hi, Ariadna! Anem una miqueta justos en quant a temps, però, home, un concurs sempre és un concurs, per tant, doncs, amb ganes. Anem a donar-ho tot, anirem a màxims, que és un gran dia i que pot ser una cosa molt gran i pot fins i tot marcar un abans i un després. Convidar tots els xicots i les xicotes que formen part de la colla, que ara estan venint, els que ara encara no han vingut, també convidar-los que treguin la camisa a l'armari, que agafin la faixa, els pantalons i vinguin aquí al Noi a ajudar a fer aquests dies d'assaig. I si no és el dia 1 d'octubre directament al dia del concurs, que vinguin. I tota aquesta gent de Vilafranca i dels pobles del voltant que tinguin ganes de ser partíceps dels xicots d'aquest bonic dia, doncs els convidem a vindre amb nosaltres, tindran la samarreta de xicots, tindran el viatge amb l'autocar i allà els proporcionarem menjar, aigua, perquè sigui un dia inolvidable. Que si tu mires la cursa d'un dels castells nets, la cursa d'un i la cursa de l'altre, amb un has avançat... Avui no la farem, aquesta torre, una altra vegada, per exemple, per anar fent aquests 4... En principi no està previst. No? Si podem fotre fins com l'altre dia 4 vegades, poder tindrà més garanties. Bueno, el que vam fer un cop passada la dia de Sant Fèlix és veure quins castells havíem fet bé i una mica pensant en les puntuacions del concurs quins castells havíem de posar-nos a assajar. I aquí el que vam decidir és començar a assajar el 4 de 10, seguir assajant amb el 3 de 10, seguir assajant el 4 net que ja el teníem, assajar els castells amb agulla, que ja vam fer un intent a l'arbós que no va anar bé i que els hem de treure, i tocar una miqueta la torre de 8, que és una mica tindre tot el ventall de castells per després decidir quins hem de tirar per guanyar. Ho dic perquè els del concurs, si hi ha alguna cosa d'avui que tinguem molt clar que ha d'anar al concurs, doncs la modificar els 2 llocs. Quin és el que està més actualitzat del 4-10? Però molaria anar ficant, sobretot les regles. Al final el concurs és seguir fent la feina que hem fet durant tota la temporada. Tampoc no hi ha massa més misteri. Aquest any jo crec que arribem bé perquè arribem amb molts castells assajats i tenim forces cartes per poder decidir quina estratègia utilitzarem i després sí que és cert que al concurs hi ha un punt d'estratègia que això s'ha de... L'última setmana, quan has vist com han anat els castells i com han anat els assajos, doncs acabes de decidir quina estratègia utilitzaràs, però a l'hora dels assajos no fem res massa diferent que durant la resta de la temporada. Hi ha ganes d'arribar al dia, perquè portem molts mesos treballant, després d'una edició anterior que no vam poder-la celebrar, i sí que al final, el dia abans o els dies assajos previs, sí que hi haurà una mica més de nervis, però ara el que hi ha són ganes de demostrar tot el treball que portem fet aquest any. Gent que es dediqui a això, són moltes hores que dediquem a pensar bé les posicions i tot, però crec que després d'assaig, per això podem fer aquests castells que fem, no? Si no aniríem molt més endarrerits. Per fer una pinya entremig, fem el 4 net, després fem el 5 de 7 i anem pel 4 de 10. Pel 4 de 10 esperem més o encara ja anem... És un quart d'11. Fem el 4 net i fem el 5 de 7 net, no, també? Sí, fem 4 net, 5 de 7 net i ja serà hora de fer-ho, no? Vet un moment. Arrenquem, ja hem fet el rodatge, arrenquem aquesta sèrie que ja s'acaba d'assajos exigents, durs, llargs, intensos. Intentem avui treure el millor de cadascú per poder arribar al concurs amb 2 castells de 10, 2 castells nets i 2 castells amb agulla. No necessitarem tantes cartes, però hem de tenir tota la baralla. Farem ara una prova de 4-9 net, fins a 15. Vinga, va, 4-9 net. Vinga, som-hi! Tots estem amb moltes ganes d'anar a tope. Ho vaig dir l'altre dia, l'objectiu que m'agradaria que es complís és el mateix que vam fer el 2018, d'entrar 1.200 persones a la plaça. Això és una barbaritat, o sigui, nosaltres en cap moment ens pensàvem que podíem arribar a ser tants i cada colla quan entra a la TAP doncs hi ha 2 persones que comptabilitzen, no? I vaig preguntar, escolta'm, quants hem entrat? I van comptar i vam entrar quasi 1.200 persones, no? Doncs aquest és l'objectiu, poder anar al concurs amb una pinya immensa, amb una pinya verda de Vilafranca i del Penedès i poder fer aquests castells tan grans.
has de fer l'assaig especial que farem la setmana que ve aquí, doncs tenim previst fer més de 500 Frankfurts. Vull dir, de tota la gent que vindrà a assaig, que contem que vingui a assaig. Els autocars, hem planificat 10 autocars per anar a concurs. El tema de les entrades, vull dir, quan van sortir les entrades vam dir tothom que pugui, que en compri, que nosaltres les comprem. Les hem comprat i ara tothom que ens està fent sol·licitud d'entrades estem cada dia abans d'assaig fent la venda de les entrades de la gent que les ha demanat. Vull dir, realment són moltes coses que no ens deixem res i al final tenim sort que en aquest sentit a la tècnica i junta actual, entre cometes, som novatos, no hem fet cap concurs, però tenim gent a junta i gent a la colla que ja en porten uns quants i que ens donen un cop de mà tot plegat. Tranquil, suau, suau aquesta entrada, Vinga, Carla, aquí, Aquí, Va, anem pels 3 passes, som-hi, vinga, va, peu, atents tots, vinga, està molt bé, Vinga, Abril, seguim, ara, aquí, està atenta, Vinga, Maria, va, quiets, Carla, quieta, No, jo em veig amb una gran oportunitat de guanyar i que som una colla amb unes condicions extraordinàries per aquest any guanyar i amb moltes ganes. Favorits jo considero els altres per una raó senzilla, perquè tenen molts rodatges de castellers durant molts anys, tenen estructures molt consolidades des del 2017-2018 i el 2019 són els que van acabar en millor estat de forma. Senzillament per això, no perquè tinguem més o menys opcions de guanyar. Xaio! Xaio! Bé? Qui es veu centrat, Qui està centrat, tu, Vinga, resta al fons! Ernest, no et pots obrir més, Ara, aquí. Vinga, tothom ben dret, Va, som-hi, Uri. Va. Sempre hi ha hagut rivalitat en un concurs, inclús quan Castellers de Vilafranca estava molt distanciada de la resta de colles, aquell dia les dues colles de Valls estaven allà a tocar. Llavors la pressió és una per part de les colles de fora, que tenen una qualitat evident i tenen uns castells que tothom sap que els té ben preparats i és l'any que els tenen més bé i després la pressió pròpia que ens podem posar nosaltres mateixos. Com es treballa, no ho sé, la veritat és que el que fem és mantenir la ment ocupada i no donar temps als assajos per poder pensar-hi. Els que estàveu al peu potser no ho heu vist, però aquest 3 de 9 en forra i agulla era insultant. Molt bona prova, vale? Poques vegades es veu un 3 de 9 en forra i agulla que sembla un 3 de 8, vale? Felicitats, molt bé. Nosaltres, de fet, portem tot l'any anant molt a la nostra i marcant molt la línia que nosaltres creiem que ens va bé. Ho hem fet tota la temporada, vam fer-ho per Sant Fèlix i jo crec que el concurs també hem de mirar-nos bastant nosaltres i fer el que creiem que els castells que tenim millors. Ara que no plou, i aquí, com que hi ha molt de rebombori, sortirem fora al pati i encenem ja la metxa del primer cartutxo. Anem a fer una prova de 4 de 10. Vinga, va! Planteges els castells màxims igual que si fos un Sant Fèlix. La diferència és que sí que et mires una mica si et poden anar bé o no en funció de la puntuació, com aquell any valoren més o menys aquell determinat castell. L'estratègia s'enfoca així. El tenir gamma és tenir possibilitats de respondre a determinades situacions on te'n tinguis entre bancs. Nosaltres la realitat és que esperem només tenir que utilitzar 3 castells i descarregar-los tots 3, que són 2 castells de 10 i un castell net. Simplement aprofitant les càmeres, doncs això, una crida a tothom que hagi vestit la camisa verda en algun moment de la seva vida, és benvingut. Necessitem a tothom, necessitem aquells que venen un dia a l'any, els necessitem que vinguin, o 2 dies, aquells que venen a cada assaig sabem que els tindrem, i aquell aficionat que no ha vingut mai amb camisa, però que tingui ganes de venir a donar un cop de mà a la pinya, a disfrutar dels castells, serà benvingut, li donarem una samarreta verda, podrà vindre amb bus amb la colla, podrà tornar amb bus amb la colla, hi haurà un dinar aquí al Figuerot preparat per quan tornem del concurs i que s'ho passarà molt bé. I com diuen molts, hem d'anar a fer història. El més complicat d'aquest castell és això. És quan puja tota la cavalleria.
que el folre estigui atent, que no se'l barquegin, que no tiri esquena enrere, que estigui protegit de peus, que es mantingui dret i que pesi cara amunt. Aquest és el moment més complicat. Que al final les oportunitats s'han d'aprofitar. Aquest any tenim una molt bona oportunitat de guanyar el concurs. Que no s'ho perdi, ja només per viure l'experiència i per participar-hi i per d'aquí uns anys dir-los als seus hereus, als seus familiars, als seus amics, als seus coneguts, jo hi era, jo hi vaig participar, jo vaig posar el meu granet de sorra i jo també vaig guanyar el concurs amb els Castellers de Vilafranca, això és el que diria. Felicitats amb aquest peu. Felicitats amb aquest peu. Perquè el peu ni s'ha queixat ni s'ha mogut. Ni quan li han tirat un pas enrere, ni quan li han tirat 2 passos enrere al folre. La meva admiració. Un fort aplaudiment amb aquest peu.